Doncs en aquesta primera temporada completa de l'ONCA, aquí a l'Auditori com a seu estable, tindrem un seguit de concerts que tracten una mica diferents temàtiques. En aquesta societat tan accelerada, amb tants impulsos externs i on costa parar un moment perquè tot va a màxima velocitat, per això hem volgut que aquesta primera temporada es digui Temps per escoltar, temps per frenar, per arribar aquí a l'Auditori i amb la nostra orquestra parlar de tot un seguit de coses que preocupen a la societat, temes interessants, perquè aquests concerts no siguin només un concert, sinó que sigui una pregunta, un diàleg amb els espectadors i unes propostes que comencen al setembre i que s'allarguen fins al mes d'abril i que ens porten diferents programes de diferents músics, des de el Rèquiem de Fauré, que inaugura aquesta temporada el 19 de setembre, fins a la projecció de la pel·lícula de Charles Chaplin, Llums de la ciutat, al mes d'abril amb la banda sonora tocada en directe per l'ONCA. Entre aquestes dues propostes, un seguit de possibilitats que tractaran temes com el nostre patrimoni, temes com la salut mental, temes com el dret a la bellesa en una societat on a vegades ens qüestionem el que suposa l'art i la cultura, reivindicar-la com una necessitat imperiosa de la nostra societat. Tot aquí a l'Auditori, amb entrades que ja es poden comprar amb un abonament per tots els concerts i amb altres propostes que estaran fora d'aquest abonament, com per exemple el concert de Santa Cecília o el concert de Balsos.